A veure si vol ara la Marisa presentar un bloc de nous projectes. Hola, buenos días a todos y gracias por estar aquí. Yo soy Marisa Gliosca, soy directora técnica de Andróminas y voy a explicar un poco el proyecto Semeli, que es un nuevo proyecto que estamos haciendo a nivel europeo, en el cual vamos a trabajar buenas prácticas dentro de centros penitenciarios con dos actividades, como ya adelantó Fermín. Una es la robótica educativa y la otra es la utilización de la realidad virtual, ¿no? Yo creo que esto es algo muy, muy importante y que, así como las videoconferencias hace un año, ninguno se podía imaginar que se podían hacer un montón de cosas, con estas actividades va a pasar lo mismo. A partir de que generemos algunas actividades, se van a ir involucrando el resto de centros y van haciendo actividades nuevas. Yo quiero decir una cosa antes de darle paso a Fermín y Ana, que realmente son quienes tienen que aportar toda esta experiencia. Quiero decir que las videoconferencias tienen infinidad de cosas que hacer. Las únicas limitaciones las ponemos nosotros, porque realmente todas las actividades que hacemos podemos hacerla a través de una videoconferencia. Somos nosotros quienes tenemos que abrir la mente y realmente no pensar en la distancia, sino ver que la distancia la tenemos nosotros incorporada. Bueno, nada, le doy paso a Fermín para que explique la experiencia que van a hacer en Diadonés. Hola, perdona, que tenemos dos ordenadores que se nos acopla uno con el otro y tiene que desactivar el sonido. Bueno, el tema de la realidad virtual en centros penitenciarios, bueno, ya hay algunos compañeros y compañeras que ya participaron conmigo en una formación que se hizo hace un año y medio, creo que recordar. Entonces, bueno, desde el primer momento, cuando se planteó la realidad virtual, Julio, que también es un apasionado de las nuevas tecnologías, nos acompaña en todo el mismo y nos ayuda y nos motiva a hacer cosas. Bueno, desde el primer momento ya se vio claro, se apostó. También desde Andrómeda se compró material para poder hacer pruebas. La cámara de fotos de fotos de 360 grados, las gafas para ver realidad virtual, y también se hicieron pruebas también con software a nivel online. La actividad que se plantea dentro de realidad virtual en centros penitenciarios, partimos de la base que la realidad virtual, la primera vez que cualquier persona, ya independientemente si está al centro penitenciario, porque cambio catalán que comienza a castellar y yo, al final escucharte a ti, Marisa, he cambiado a castellano. Independientemente si está al centro penitenciario o está fuera, la primera vez que una persona ve una aplicación de realidad virtual, la sorpresa es inmensa y es brutal. També he de dir que vaig fer un primer taller aquí amb interns de Lledoners, amb 6 interns de diferents perfils, era abans de la pandèmia, molt abans, i he de dir que si ja sorprèn una persona quan estàs a casa, aquí dins del centre les emocions són molt més intenses. A partir d'aquí, llavors, pensant que també va venir a partir del tema del Covid, es van trobar que no es podien fer activitats conjuntament dins de l'aula del punt òmnia o de l'àrea educativa, s'havien de fer dins dels mòduls. Llavors, pensant en això i ajuntant amb la realitat virtual, us presento una activitat que es pot fer sense necessitat de tenir internet i es pot fer o dins d'un mòdul o dins de l'àrea educativa. Llavors, passem no només de ser consumidors, de consumir aplicacions de realitat virtual que ja existeixen, que una persona les ha dissenyat, les ha creat, sinó a ser nosaltres generadors de contingut en realitat virtual. Com que encara no tenim els coneixements tècnics, o necessita molt de temps més que els coneixements tècnics per poder desenvolupar una aplicació que també vam estar en el seu dia fer un debat amb el tema de Unity, com es feia, si podia fer formació, o bé, això és un altre a nivell tècnic. Deixant això en banda,
com es pot generar contingut a realitat virtual des de dins del centre evidenciari fet directament pels propis interns? Doncs amb les eines que tenim actualment hi ha una càmera de fotos i material quotidià. Quotidià vol dir doncs, colors, fulls, cartró, torines, llapisos, llibres, joguines. Llavors, amb això, la plantilla és crear un escenari a partir d'una capsa, una capsa quadrada o un cilindre amb dues cartolines, crear un escenari i dins de l'escenari poder posar diferents elements per simular una escena que després es pot veure des de dins de la pròpia foto. És a dir, creiem un espai, en l'exemple que veureu al vídeo ara a continuació, ficat diferents ninos tipus Playmobil i coses així. Llavors, un cop està feta l'escena, es fa la fotografia amb la càmera i la visió des de les ulleres de la realitat virtual és des del punt on s'ha ficat la càmera. És a dir, que l'escena amb la realitat virtual es veu amb els ninos gegants al costat. O sigui, és com si ens fessin en miniatura i llavors la situació és molt estranya de veure-ho. Llavors, què es pretén fer en això, que és una mica fora del comú? Es vol potenciar, sobretot, la part de creativitat, no de sortir de la centre penitenciària, està tot molt pautat, tot horari, tot fet. Doncs això és una activitat més lúdica, més de ser nen, no? De jugar, de baixar, de disfrutar i obrir tota la part que cadascú vol expressar. No? A partir de o sigui, se superar les eines, llavors en grups, en parelles, es pensarà una idea de projecte, una escena que es vol reproduir i llavors s'explicarà a nivell teòric de com el funcionament, els conceptes bàsics de fotografia, el tema de llum, de distància, s'explicarà com funciona la càmera de fotos en si de realitat virtual, com fa la foto, com s'activa. Per activar-la cal un dispositiu extern, en aquest cas les vegades que he entrat aquí al centre s'ha fet amb una tablet, el tema perquè és més visualment més fàcil que un telèfon mòbil i a nivell també de seguretat també és més millor una tablet que un telèfon mòbil. I encara estàvem fent proves per poder connectar els ordinadors a la càmera sense necessitat de fer servir un dispositiu extern, però encara no ho hem aconseguit perquè l'aplicació és per Android i s'ha de connectar via Wi-Fi i, bueno, és una mica complicat, però, bueno, entrar en un dispositiu mòbil sense targeta SIM, només ens entrem en un Ubuntu i ja hi ha un Ubuntu amb un Android ja connecta amb la càmera. Llavors es fa la càmera, es passa a la tablet, es descarrega l'ordinador, s'ha d'editar amb el GIMP i llavors es crea l'escena, finalment, que es pugui fer. I un cop feta, llavors ja es pot visualitzar a les ulleres de realitat virtual i també es podrà veure online a través de la web. D'una web que ens permet pujar fotos de realitat virtual. Us he de dir que el vídeo, tot i que he intentat que es vegi com es veu des de dins d'unes ulleres de realitat virtual, la realitat, us he dit que fins que no us poseu una ullera, si veieu la foto com es veu des de dins, no podeu imaginar la sensació que dona de veure, bueno, de veure tot engegant. És com si fossin que fan miniatura i ho veus tot gegant, doncs seria així. Això és la sensació que tens quan poses una ullera de realitat virtual amb aquesta activitat. A partir d'aquí, què es pot fer en realitat virtual a part d'aquesta activitat dins del projecte que s'ha presentat la Marisa? Doncs podem fer un escape room fent fotografies de realitat virtual de diferents espais del centre, amagant coses a fotografies que s'han de buscar, és a dir, podem fer petits tours virtuals, podem fer moltes coses. L'únic que aquesta activitat que es presenta avui d'exemple, el benefici que té que
no surt cap intern en la fotografia, llavors i es pot fer des de dins del mòdul sense necessitat de tenir internet, i això també ens sobra. És molt més fàcil treballar que si només es pot fer a dins del Polònia. Amb això ara deixaré, no sé si vaig bé de temps, Xavi, o no? Y comienzo a hablar y bueno, sí, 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 estamos muy bien de tiempo, ¿eh? ¿Se escucha? Ahora, sí, don, si... Bueno, no, no me escucha, Tara. Bueno, si... Hay un vídeo que es el que dura 3 minutos, y a veces es un ejemplo de todo lo que os he explicado, que visualmente se entén mejor. Y ahora os dejo si necesito hacer alguna... Bueno, feu una pregunta, o podeu fer un cop, jo heu vist el vídeo, si us surt alguna pregunta o reflexió sobre el tema de realitat virtual. Fermín, sí, ¿puedes poner el vídeo, por favor? Vale, espera, tengo problemas de reproducción. Voy a poner, si me dejáis dos minutos, un momento. Si les parece, le doy paso a Ana y luego ponemos los dos vídeos juntos, que será mejor. Bueno, Ana nos va a explicar la robótica, cómo implementar un proyecto de robótica educativa. Hola, yo soy Ana, dinamizadora TIC de Quatre Camins. Y bueno, junto con Fermín hemos estado planeando esta actividad centrada principalmente en lo que se conoce hoy en día como robótica educativa. Bueno, os explico un poquito cómo está estructurada la actividad, ¿vale? Y cómo veréis que la robótica educativa no solo es hablar, o sea, no solo es aprender a programar, a aprender un lenguaje nuevo como es el informático, a aprender circuitos, sino que trabajamos otras habilidades de forma muy indirecta que van muy bien tanto en el público infantil como en el público de recluso, ¿vale? Y perdón, me paso al catalán porque no sé por qué he vuelto a cambiar de idioma. Bueno, la activitat és una introducció al món de la robòtica, on aprendrem el llenguatge informàtic, la programació de diferents components i la construcció de circuits electrònics d'una forma lúdica per estimular l'interès per la tecnologia i la ciència. L'activitat de robòtica està estructurada en 3 nivells. Un primer nivell, això es veurà més... I ara us ho explico tot, però es veurà quan veieu el vídeo, ho entendreu tot, d'acord? Està estructurada en 3 nivells. Començaríem amb un primer nivell, que seria molt intuïtiu, on seria un primer contacte amb el món de la robòtica. Amb aquest primer nivell faríem servir un robot educatiu open, lliure, que es diu l'Escornabot, que hauríem... aprendríem d'una forma molt divertida, molt jugant, al cap i a la fi, com analitzar l'espai, com donar les ordres... Començaríem aquesta introducció al llenguatge robòtic, que és una miqueta diferent. I d'una forma amena i entretinguda treballaríem al confrontar la frustració, al treballar en equip i l'assaig i l'error. Perquè tot i que sigui jugar, la robòtica pot ser molt frustrant i pot ser molt depriment. Per què? Perquè tu pots programar un robot perquè et faci un circuit i veure que t'has equivocat i l'has de tornar a programar.
i t'has tornat a equivocar. El circuit que surt al vídeo, jo el vaig tindre que fer 8 cops i jo tinc la mà trencada amb la robòtica. I llavors és una forma molt divertida de treballar frustració, paciència i l'assaig i l'error. En un segon nivell, introduiríem el treball amb l'ordinador i el llenguatge per blocs. No sé si coneixeu l'MBlock, però va molt bé per treballar el llenguatge informàtic. I no només MBlock, sinó que hi ha moltes aplicacions que estan fent servir aquest llenguatge per blocs, com és l'APP Inventor i com són la creació de videojocs. Treballarem d'una forma molt visual, també amb un robot educatiu que es diu MClone. Tota la programació que fem, de seguida la veurem traduïda al robot. Llavors, és una forma molt divertida d'aprendre perquè si t'equivoques a la programació que has fet a l'ordinador, pam, de seguida l'estàs veient al robot i d'una forma molt ràpida la pots corregir. Què treballarem amb aquesta part de l'activitat? Doncs la resolució de problemes, el treball en equip, el desenvolupament de pensament lògic crític a través de la programació i el desenvolupament de l'expressió oral i escrita. I, sobretot, paciència. Molta paciència. Ho faig, ho torno a fer, ho torno a refer i ho torno a fer. Per acabar, introduirem una placa que es diu Arduino. No sé si la coneixeu. És una plataforma lliure de creació electrònica basada en un hardware i un software lliure, flexible i fàcil perquè el gran públic la pugui fer servir. Amb l'Arduino, el bo de ser una placa oberta és que pots connectar moltes coses. Llavors pots aprendre a programar moltes coses. Pots aprendre a programar llums, pots aprendre a programar motors, pots aprendre a programar una pantalla. Pots aprendre el que tu vulguis. I perquè us feu una idea de tot el que es pot arribar a fer amb un Arduino, pots fer alguna cosa molt fàcil, com fer que 4 llums s'encenguin amb un ordre concret, com pots fer un hort vertical amb un regadiu preprogramat que controli la humitat de la terra, com pots fer un dron, com pots fer una màquina de vending o com pots fer un Android BB-8 de Star Wars. Sí, s'obre un gran ventall de possibilitats que els interns puguin aprendre Arduino els obre un gran ventall de possibilitats de projectes. Amb aquest últim tram de l'activitat, la programació continuaríem fent-la en blocs d'una forma molt intuïtiva, que ja han treballat, que si resulti, que no si sigui difícil, que sigui fàcil, per acabar fer-la per escrit, que és com en realitat es fa la programació de robot o qualsevol programació informàtica. Vulgarment es diu que es pica, saps? I és perquè es fa per escrit. Llavors, l'Arduino ens ajudarà a fer aquest pas de programació per blocs a programació per escrit. L'activitat en si està pensada per unes 8 o 10 sessions, però tot i que l'activitat està estructurada amb aquests 3 grans blocs, no està collada amb un número d'activitats, amb un número de sessions, que vol dir que si els interns són uns cracs i en 2 sessions t'has polit els 2 primers trams i vols invertir més temps a l'Arduino perquè són molt aficionats o han agafat molt ràpid i doncs es busquen uns projectes que a ells els pugui agradar, que treballin la seva creativitat i et centres més en la part d'Arduino. Que tu veus que els interns, pels motius que sigui, els costa molt i has d'anar una miqueta més a poc, doncs ens centres més en les 2 primeres parts de l'activitat i l'Arduino potser només ho veuràs de passada o ho veuràs com un exemple final d'on es pot arribar amb aquests coneixements. Ja està. Més que res que no tingueu... que a vegades queda com molt, molt lluny la robòtica del que pot ser l'educació o del que pot ser el treball d'unes habilitats per als interns, però al cap i a la fi la robòtica és una eina per poder treballar d'una forma lúdica tot aquest treball de frustració, de paciència, de treball en equip,
a l'empoderar-los, que poden fer ells mateixos coses. Perquè jo em trobo moltes vegades que no, hazmelo tu. I és com, no, tu pots fer-ho, tu pots... Llavors, d'una forma gradual, jugant i lúdica, bueno, jugant lúdica, a empoderar-los com que són capaços de fer alguna cosa tan difícil com pot ser robòtica. I ja està. Bueno, muchas gracias, Ana, por explicarnos esto. Yo comentarles que este proyecto se llevará a cabo durante 24 meses y se hará en conjunto con otras 7 entidades que trabajan en el ámbito penitenciario de 4 países diferentes, que son Grecia, Chipre, Rumania y Letonia. Así que, bueno, en estos 24 meses vamos a ir contando cómo va evolucionando toda experiencia. Ahora sí, a ver si Fermín ya puede poner los dos vídeos de demostración de las actividades que queremos hacer, que a veces explicarlas no es lo mismo que verlas. Y bueno, y eso. No sé si ustedes van teniendo preguntas o quieren hacer alguna pregunta sobre estas dos presentaciones y las pueden ir poniendo en el chat, sería más práctico. Fermín. Sí, pero un momento, no me deja ahora compartirlo. Vale. Mientras voy a ir contestando algunas cosas que salen en el chat, sería interesante que este proyecto se haga en justicia juvenil, no sé, eso lo podrá responder mejor el departamento que yo. Pero bueno, comentarles que el proyecto europeo se hace con jóvenes entre 18 y 35 años. Nosotros lo situamos principalmente en Diodonés y en Cuatro Camins, pero no quiere decir que se pueda replicar estas buenas prácticas en todo el resto de centros. Perdona, aprovecho la pausa mientras Fermín. Elisenda, el tema de proyectos europeos, evidentemente hay muchos proyectos europeos, aquí este es un proyecto de mes para personas adultas, pero seguramente hay proyectos para justicia juvenil, ¿no? El departamento no se puede presentar como soci, pero es el caso nuestro a Andróminas, pero sí dona soporte si es alguna cosa que se puede aplicar dentro del centro, ¿no? Como es el caso del CEMELI, por ejemplo. Bueno, yo mientras Fermín termina de optimizar todo para poner el vídeo, si ya lo tienes, avísame, Fermín, que les voy, bueno, diciendo unas cosas que también escuché que habían comentado, que no todos los centros tienen dinamizadores. Nosotros el proyecto Alfa Digital se está desarrollando en 7 centros principalmente, que es lo que salió en el concurso, y este año, digamos, desde que se empezó a implantar. Marisa, estás con el micro apagado. Gracias. Que mientras que Fermín termine de ver si puede instalar el vídeo, comentarles que salió un tema de que no todos los centros tenían dinamizadores. Nosotros, dentro del marco del proyecto Alfa Digital,
Desde el 2020 estamos en 7 centros. Ampliamos la cantidad de centros de los que estábamos hasta antes. Y bueno, ojalá que siga creciendo. Yo siempre digo que el proyecto Alfa Digital no existiría si no existe la necesidad, si no hay dinamizadores, si no hay centros que están interesados, y también, siendo justa, si no hay una persona como Julio Sino que realmente se cree lo que está haciendo, está detrás, está encima, está pendiente. Y la verdad que muchísimas gracias, Julio, porque sería imposible llevarlo a cabo sin ti, ¿no? Porque realmente es un apoyo muy importante. No sé si soy la única, pero a mí no, al vídeo no se escolta. No se escolta. Bueno, ya lo que sé. E igualmente, cuando finalice la jornada, a todos los inscriptos le podemos enviar los dos vídeos para que los puedan ver. Igual están subtitulados y bueno, lo van a poder escuchar en todo momento, ¿vale? Val. Aquest ha sigut un dels vídeos. Em sentiu? Sí, et sentim, Núria, et sentim. Molt bé, és que he vist que, no, que l'àudio no funcionava bé, però tenia una música de fons només, o sigui, l'important... Sí, en el vídeo no hi havia veu o no, estava subtitulat. Llavors, el que es deia era l'exemple de tot el procés de creació des de la part de crear l'escenari amb la capsa, amb els diferents elements, no? En aquest cas he agafat uns arbres que havíem fet interns en mòdul també amb la tècnica d'origami, no? Amb els papelets, i uns ninos que havia portat allò de fora, que no hi són aquí, i llavors això era una mica de veure tot el procés de com es fa l'activitat i com es veu des de, intentant simular, perquè ja us dic que fins que no ho proveu, el dia que ho pugueu fer, de veure des de dins de les ulleres,
és molt difícil de transmetre o de veure realment, d'entendre com es veu només en vídeo, eh? Perquè no és el mateix. Però bueno, això és una d'ella del procés de lo que es vol fer amb aquesta activitat. I bueno, i el vídeo que comentava Marisa ja es compartirà i així podreu veure amb so, que també que canvia una mica la música, està està millor. Sort que no tenia veu en off, perquè si no us hauria quedat com a les imatges que no haurien entès res, però com que estava subtitulat i ja no és amb música, em surt una mica. Perdoneu els problemes tècnics de compartir, però no sé per què. Deixava de compartir escriptori i jo li he donat el vídeo i pensava que estava veient el vídeo i m'ha adonat que, bueno, coses que passen en el directe. En casa de Herrero, cuchillo de palo, ¿no? Que digo, bueno, tío. Sí, sort que ens dediquem a l'explic, a veure si no. Núria, ¿puedes poner el otro vídeo, por favor? I tant. Comparteixo la pantalla de nou. No, suposo que tampoc se sentirà. Núria, una cosa, perquè el so es comparteixi, quan tu li dones a compartir pantalla, hi ha una opció justament a baix on posa compartir el so de l'ordinador. Ok. Abans que tu cliquis al vídeo o a la pantalla per compartir, a baix hi ha una opció on posa. A mi en anglès em posa Share Computer Sound. Advanced Sharing Option. No. A veure, un moment. Ah, correcte, sí. Trobat. Un segon. Un segon. Ara.
Doncs aquest ha estat el vídeo robòtica. Si quieren podemos volver a pasar el de Fermín con audio, si no ya lo podemos enviar a todos, pero estaría bien que si lo podemos, porque la verdad que los vídeos, bueno, los trabajaron directamente desde los centros, tanto Fermín como Ana y... Y vamos un poco justos de tiempo, ya lo sé, pero si pueden estar nada, 3 minutitos más, se los agradeceríamos a todos. ¿Fermín? Ya damos por finalizada la jornada, pero sin antes agradecerle a todos los que están, a todos los que se tuvieron que ir, y también decirles una cosa como muy importante, que nos reencontraremos en junio en la nueva jornada de Tique Presó. Esperemos que sea una parte pueda ser presencial y una parte telemática, porque también está bien tener contacto para cambiar experiencias y todo ese tipo de cosas. No sé si Julio quieres agregar algo para finalizar.
Yo antes de que hable Julio, hay dos dudas que han salido en el chat. Bueno, una nos la preguntan diciendo qué formaciones reciben una vez finalizada, perdón, cuando las formaciones se realizan, si reciben alguna certificación. Entiendo que se refiere a los internos, pero no estoy seguro. Imagino que se refieren al proyecto de 24 meses, si reciben alguna formación específica a los internos, si reciben alguna certificación. A este proyecto, dices, al CEMELI. No, sí, entiendo que sí. En realidad, aquí lo que se, en este proyecto, el objetivo es que se hagan dos ejemplos de trabajo en centros penitenciarios para luego trabajar buenas prácticas. No, no, no es una formación específica para internos. Vale. Y luego también, no sé si quién lo puede contestar. Nos dicen que puedo decir del proyecto internacional anomenado VIRTI, de implementación de la realidad aumentada y o realidad virtual en los centros penitenciarios. Está relacionado con el CIRE, según tenen antes. No sé si algú coneix aquest projecte. Hi ha companys del CIRE, Xenxa, Ramiro... Hola. Soc Ramiro del CIRE Quatre Camins. El programa VIRTI és un programa de la Unió Europea, d'Erasmus, i està, fins on jo sé, perquè és un programa que queda fora de les meves, diguem, fora del meu àmbit d'actuació, fins on jo sé, el que està fent és un estudi de les possibilitats de la realitat virtual en la formació ocupacional, en concret en l'àmbit de la construcció. D'acord? Llavors, l'últim que vam parlar, l'últim del que jo tinc notícia, és que s'està fent un estudi sobre quins són els projectes que actualment existeixen al respecte, suposo que per agafar aquestes experiències com a base. Però no tinc més detalls. De tota manera, si algú com el Fermín o l'Anna té més interès en saber detalls sobre el programa VIRTI, doncs que contactin amb mi, que jo ja els posaré en contacte amb la persona del CIRE que el gestiona i ja està. Gràcies, Ramiro. No sé si Marisa quieres terminar la sesión. Sí, no, bueno, lo que dije, no sé si Julio quiere decir algo más para terminar. Bueno, agradecerles a todos otra vez por participar, por estar interesado, por motivarse, por buscar cosas nuevas. O sea, muchísimas gracias. Y el que deia, ¿no? Que no oblideu que al juny tenim la segona sessió. Que si us plau, us esperem a tots i a totes. I tant de bo, aquests petits problemes tècnics i d'organització no passin, però bé, hem de conviure amb ells. Sí, gràcies a tots per la paciència i ens veiem al juny. Per part del centre d'estudis, us enviarem, un cop estiguin penjats els vídeos, us enviarem els enllaços perquè pugueu veure'ls amb tranquil·litat. I també els certificats i tot això. Que vagi bé a tothom. Adéu, bon dia.